Com a jugador sempre he sigut molt mandón, no? També és cert que crec que he jugat totes les categories d'inferiors de base, no? I jo crec que el base ja és el director de joc a la pista, no? I llavors sí que me ve una mica el tema de manar, de dirigir, jo crec que em ve una mica per aquí, no? Tampoc sé dir-te en quin moment passo de ser jugador a ser entrenador, no? Perquè sí que els meus inicis d'entrenador compatibilitzava amb l'entrenar, amb fer de segon entrenador, no? Però sempre m'ha agradat molt manar o dirigir. Me sembla que començo amb 16 anys. Jo estava jugant, me sembla que cadet, i un dia el Javi Calles em truca per a veure si estava interessat en fer de segon entrenador en un equip infantil. Llavors, això és a mitja temporada, llavors aquell estiu, aquella temporada acabo fent de segon entrenador en un equip infantil al Lleida Bàsquet, i a través d'allí m'hi començo a enganxar. És cert que a l'estiu feien uns campus que el director era l'Israel i m'hi conviden, i a partir d'allí me vaig iniciant al món de ser entrenador de bàsquet, coneixo l'altra perspectiva del bàsquet, no? Que sempre fins ara l'havia conegut com a jugador, la començo a conèixer com a entrenador, faig noves amistats i a partir d'aquí m'inicio una mica a la carrera basquetbolística. Han passat molts anys, no? I crec que vaig començar molt jove, i sí que és cert que vaig estar molts anys entrenant categories sobretot de minibàsquet, no? Perquè és una categoria que m'agradava molt, en la que em vaig voler mig especialitzar, i faig el salt a un equip semiprofessional a través del Jorge Serna, que era el coordinador del Club Bàsquet Pardinyes, i a la vegada era l'entrenador del primer equip del Club Bàsquet Pardinyes. Llavors, ell m'ho proposa l'any següent, o sigui, estic un any entrenant el mini del Club Bàsquet Pardinyes, l'any següent me proposa fer-li d'entrenador ajudant i sense pensar-m'ho li dic que sí, no? Sense saber inclús la feina que comportaria fer d'ajudant o les funcions que tindria. M'agradava el fet, a més, aquell any just havien fet una molt bona campanya amb el sènior, que havien fet l'ascens de Copa Catalunya a Lliga EVA, i clar, que m'ho proposes era una nova aventura sense saber on m'embarcava, no? I m'ha servit per aprendre molt, tant tàcticament com veure un altre format de bàsquet. Em va enriquir molt com a entrenador. Jo crec que avantatges potser és que tinc molt recent la meva època de jugador, no? I potser puc empatitzar en moltes coses, com fins fa res era jugador i puc empatitzar amb els jugadors en moltes maneres de pensar o en veure el bàsquet, no? Tindre una mica el bàsquet més modern, per dir-ho d'alguna manera, no? Jo crec que això és una de les avantatges que potser sí que tinc, no? Que no fa 30.000 anys que he deixat de jugar i encara tinc el regussillo de ser jugador, i jo crec que això m'ajuda una mica a entendre els jugadors, i com a desavantatge pot ser que el fet de ser jove a vegades és més difícil de guanyar el respecte que un entrenador amb més experiència o més veterà, no? Tot i això no tinc cap queixa, vull dir, el grup és molt bo i m'ha ajudat molt. Jo crec que el record més bo que guardo és la temporada passada, que veníem d'un descens i vam aconseguir classificar-nos pel play-off de l'Ep Plata. És molt difícil triar un moment d'aquella temporada. Jo me quedo amb les fases d'ascens a l'Ep Plata, que jo crec que és
un record molt important i molt bonic que vam viure tot l'equip. I contràriament, no, sí que és cert que l'any abans veníem d'un descens que jo crec que va ser un cop molt dur perquè a més vam guanyar partits però el sistema de competició ens va condemnar a descendir i llavors és un dels pitjors records que guardo.